conseqüències d'aquesta globalització. Cada cop més persones i col·lectius es plantegen quin tipus de consum fan i d'on provenen els productes que arriben a casa. Cada vegada és més habitual carregar la cistella de la compra amb productes provenents de l'altra punta del món i trobar tot tipus de fruita i de verdura qualsevol dia de l'any, amb bon aspecte però sense gust. I és en aquest moment on alguns es plantegen canviar aquesta situació i controlar la traçabilitat i la procedència dels aliments. D'això tracta la sobirania alimentària. Doncs la sobirania alimentària és la capacitat de decidir sobre allò que mengem, la capacitat de decidir sobre les polítiques agrícoles i alimentàries. Hem de pensar que en els últims anys són unes poques empreses avui les que determinen allò que ens posem a la boca, poques multinacionals que controlen el mercat de les llavors, de la transformació, de la distribució, i per tant cal que aquesta capacitat de decidir torni a les nostres mans, que els pobles, els pagesos tinguin accés a la terra, a l'aigua, a les llavors, que com a consumidors puguem escollir alimentar-nos amb productes no transgènics. La sobirania alimentària vol dir tornar aquesta capacitat de decidir a la gent de baix. Esther Vives és activista i autora de diverses publicacions i llibres sobre moviments socials i de consum responsable. I precisament sobre el consum responsable va parlar a Cardedeu. Segons Vives, les raons per optar per un consum alternatiu són molt clares. Doncs avui en dia podem dir que el model agrícola alimentari és un model quilomètric, mengem aliments que venen de l'altra punta del món quan també es podien produir a casa nostra, però com que els aliments s'han convertit en una mercaderia en mans del millor postor, interessa a unes determinades empreses produir els aliments allà on poden explotar la mà d'obra o l'ecosistema i comercialitzar el producte on els hi resulti més beneficiós econòmicament. Per tant, parlem d'un model quilomètric d'alimentació, un model que prescindeix de la pagesia cada cop desapareix més a casa nostra. Avui en dia a Catalunya tan sols l'1% de la població activa és pagesa, per tant la nostra alimentació no depèn de la pagesia, sinó que ens alimenta són aquestes multinacionals que controlen la cadena agrícola i alimentària, i també podem qualificar l'agricultura com una agricultura que genera la pèrdua d'agrodiversitat, i cada cop més la nostra alimentació depèn d'unes poques varietats alimentàries, que són aquelles que l'agroindústria ha considerat millors per tal de comercialitzar els seus productes. Vives va posar d'exemple Cardedeu com a poble conscienciat en el consum alternatiu. Jo penso que a Cardedeu precisament hi ha alternatives que estan funcionant per avançar cada cop més en aconseguir més quotes de sobirania alimentària. Experiències com Cardedeu Autosuficient, experiències com Horts Vitals, són iniciatives que posen damunt de la taula que a nivell local també hi poden haver-hi alternatives perquè fa la producció d'aliments, la distribució i el consum, i per tant jo animaria el màxim nombre de persones a participar d'aquestes experiències. Durant la xerrada, Esther Vives va voler destacar la necessitat de passar de la teoria a la pràctica amb els hàbits de consum.